20 projectes participaran en el programa Explorer Joves amb Idees. La iniciativa vol ajudar els joves emprenedors de les illes perquè compleixin els seus objectius empresarials. El projecte més ben valorat anirà a Silicon Valley, als Estats Units, per rebre classes magistrals juntament amb els altres guanyadors espanyols. Enguany s'ha fet una crida a les emprenedores. Dels 26 participants, només 6 són dones. Els 3 millors projectes en àmbit estatal rebran premis de fins a 30.000 euros. També hi haurà un reconeixement a la millor dona emprenedora i també a la innovació. La UIB, el Banc Santander i Palma Activa impulsen aquesta iniciativa. 20 són homes i 6 són dones. Vam sortir un parell de vegades per IB3, per premsa, i vam provocar interès en certes persones que estan bastant involucrades en el sector immobiliari i diguéssim que ens va donar un empenta en aquest sentit. Aprendre el màxim possible per dur aquesta idea de negoci en marxa. Venimos de la rama jurídica i empresarial i conocer gente nos ayuda un poquito más a esta parte digital. És un camí que ens ha donat una gran oportunitat i anem a aprofitar-la. I els resultats vendran tots sols, això està clar.